A la Vall d'Aran hi ha dues excursions que no es poden perdre: la del Saüt de Pix i la dels Ulls de Jueu. Saüt de Pix s'hi va per una carretera que va seguint el curs del riu Barredós, vistes anant per la carretera. El Saüt de Pix està format per dues cascades. L'aigua ve subterràniament d'uns quilòmetres més amunt de l'estany Long de Liat. Els Ulls de Jueu. S'hi va per una carretera que va seguint el curs del riu Jueu. Les aigües procedeixen de la glacera de l'Aneto, que corren subterràniament uns 4 quilòmetres fins a reaparèixer en aquest meravellós indret. L'Artiga de Lin, prats de pastura pel bestiar, delimitada pels boscos de faig i avet i rodejada d'alts pics. Flora a l'Artiga de Lin.